la llum és un llenguatge que t'ajuda o et pot ajudar a explicar la teva cultura i la teva sensibilitat. I depèn com il·lumines i depèn els matisos que projecta aquesta il·luminació, explica més o menys a tu. No hi ha una llum. Hi ha tantes llums com capacitat que té aquesta llum de projectar ombres. I les ombres són els que confereixen color i ambient i calidès a un espai. S'apodera dels espais. I si tu no ets capaç de controlar aquesta font i controlar-la a través de filtres o a través d'ombra, no? O de projecció d'ombra, es fa insuportable. Tindria d'haver-hi tantes làmperes com capacitat d'il·luminar els ambients que tu vols. Si tu mires un quadre impressionista o un quadre, té sempre una pinzellada de blanc o una pinzellada de vermell en un lloc, una pinzellada de groc que fa que tot el quadre, depèn del punt que vegis, es torni blanc o es torni vermell o es torni taronja. No? Llavors jo faig això, jo quan tinc una habitació o una sala d'estar, dic on posaré les pinzellades de llum. Faig sortir el color que a mi m'agrada. El disseny, sí, ha de ser funcional, però jo li demano més coses. Ha de ser maco, ha d'encaixar, respectar l'anatomia humana i després, si a més és maco i fa maco, doncs fa olors. La bellesa sense harmonia, sense proporció, no existeix. La proporció pot ser desproporcionada, pot ser enorme, però l'harmonia és el que li confereix bellesa.